Au! Així que us interessa el contingut en català. He vist que la majoria de gent que us interessa pel meu contingut sou una miqueta... podríem dir que sou una miqueta independentistes. Tiren cap a secessionistes, recomendia ser sobiranistes, per OK Diario terroristes... I, òbviament, com a independentistes estarem d'acord que hem de potenciar les estructures d'estat potencials de Catalunya, no? La cultura, la sanitat pública, l'educació, la recaudació d'impostos... Què collons? Això no importa. La veritable estructura d'estat és el futbol. Aviam, com pot ser que vulguem ser un estat sobirà de ple dret i no tinguem una selecció de futbol com cal? Tothom sap que el més important per a un país és tenir una selecció de futbol icònica i de qualitat, que guanyi títols, i no només guanyi amistosos contra combinats de jugadors que vesteixen amb el primer que troben al Decathlon de Girona. Això no és conya, vull dir, l'última selecció que es va enfrontar amb Catalunya, la selecció de Venezuela, realment va agafar les samarretes del Decathlon, en plan, van tapar la marca de ketchup i li van fotre el seu escut, vull dir, és aquest el nivell. Però aviam, mare, Catalunya no és un país, com vols que tinguin una selecció, si no és un país, és una comunitat autònoma... Mira, aquest argument s'anul·la automàticament perquè Gibraltar té una selecció de futbol acceptada per la FIFA i la UEFA. Gibraltar, un lloc tan petit que literalment tenen el seu únic estadi de futbol a tocar del seu únic aeroport. Un lloc on probablement els jugadors de la selecció s'escullen en plan en sorteig, com si fos la mesa electoral, vull dir... Oi, mate, you coming down for some pints at the pub? Nah, sorry, mate, it's my time to go play football. We gotta go play Cristiano Ronaldo, so... Mate, why are we even speaking in British? We're from fucking Algeciras. Per tant, tenim les eines per crear una selecció, tenim el talent, però sent realistes ara mateix la selecció fot pena. Per tant, què podem fer per millorar-la? Construir un estadi nacional. Un nou estadi que estigui a algun poble, que quedi a tocar de la majoria de la població del país, que sigui icònic i representatiu de la cultura local. Alguns exemples d'alguns arquitectes serien, per exemple, l'Spetec Stadium de Vic, el Seat Panda Arena de Martorell, el Ganivetà de Parc de Granollers o el Kitamina Field de Terrassa, un estadi multiusos, de dia estadi de futbol, de nit escenari de raves. El que també podríem fer és donar suport als clubs de futbol de la terra, és a dir, crear una lliga domèstica. Per treure el màxim rendiment de la pedrera de futbolistes catalans i que no marxin fora, hauríem de tindre una lliga catalana potent, no? Que contingués tots els equips catalans, exceptuant el Barça, perquè si no guanyaria tots els anys, i l'Espanyol, per raons òbvies. La lliga també hauria de tindre un nom empresarial, per treure-li benefici, un nom enganxo, com la Baricentro Super League o la Fageda Premiership. A més, es podria col·locar la redacció d'esports de TV3 a comentar els partits i la lliga es podria emetre per Esport 3. Almenys fins que vinguin Movistar i Mediapro i comprin els drets i el canal torni a quedar desert de programació. La intenció és el que compta, vale? Noves samarretes. El màrqueting és important i els independentistes ho sabem de sobres. Molt de sobres. I des que la federació va firmar Adidas han tret unes samarretes bastant millors de les que hi havia fins ara, però no molen del tot. Així que, com a friqui de les samarretes de futbol que soc, m'he pres la llicència de crear alguns nous models que els ofereixo a la Federació Catalana, si els vol utilitzar, aquí estan. Aquesta és l'equipació Upper Diagonal, aquesta quadribarrada edició polèmica, aquesta samarreta en homenatge a la selecció més internacional de Catalunya, els Barcelona Dragons, aquesta en homenatge al Polígon de Tarragona, aquesta en homenatge a Salou, aquesta quadribarrada, però les barres se substitueixen per les ones de so del president Puigdemont dient que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Un altre recurs que tenim al nostre abast són noves tàctiques. A Catalunya tenim grans tàctics, grans pensadors i sobretot molta gent que sap més que ningú el que cal fer. Per tant, hauríem de ser capaços amb la nostra selecció d'inventar-nos noves tàctiques innovadores i imbatibles, una mica a l'estil futbol total o alguna cosa així. La meva idea, que no crec que se li hagi acudit a ningú, vale? Us la dic. Pilles la pilota al centre del camp, vale? 5 tios fan pinya al voltant de la pilota, se l'emporten cap al seu camp, els altres 5 tios fan un pilar, vale? Un pilar de 5. La pilota puja cap a dalt de tot i el pilar avança lentament fins a la porteria contrària i marquen des de dalt. Si puc cobrar en xecs. Si tota la resta falla, almenys Catalunya pot ser capdavantera en altres esports minoritaris, com poden ser el bàsquet, l'hoquei patins, l'hoquei herba, el waterpolo o fins i tot el korfball, on Catalunya té una selecció de veritat que ha aconseguit medalles. Però el problema és, si es suposa que els esports han de ser un símbol de fortalesa del teu territori, com et plantes davant de la comunitat internacional? Li declares... Aviam, van quedar tercers del Mundial de Korfball del 2019. Per tant, és per això que poso el crit al cel. Sé que el president de la Federació Catalana ara mateix està bastant liat amb el tema, la liada, però si volem ser, almenys a la pròxima Eurocopa, hauríem de ser més autocrítics en la nostra selecció i millorar coses.
És això o deixar-nos colonitzar per Andorra i ja tenim selecció oficial i ja estem dins de la UEFA, vull dir, solucionat. I això, quan se m'acudeixi algun altre tema del qual parlar, ja tornaré a fer un vídeo. Vagi bé. The